Hola, em dic José Antonio Montero, soc professor de la Salle Campus Barcelona i els hi parlaré d'una experiència docent duta a terme amb alumnes d'enginyeria en la que intervenen quatre assignatures, tres assignatures tecnològiques i una assignatura de gestió. Amb els alumnes d'aquestes quatre assignatures es formen grups i se simula un entorn d'empresa. En aquest context, es planteja la realització d'un projecte real coordinat pels alumnes gestors. Així, tant els alumnes tecnològics com els alumnes de gestió van aprenent tot allò que han d'aprendre a mesura que el projecte va avançant. A més d'adquirir els coneixements tècnics corresponents, els alumnes, quan s'aplica aquesta metodologia, desenvolupen altres habilitats i competències, com la capacitat de treball en equip, la capacitat per resoldre conflictes, capacitat de crítica i autocrítica, capacitat per responsabilitzar-se més del seu propi aprenentatge, etc. Totes elles capacitats i competències molt demanades des del món empresarial. Amb aquest enfocament pràctic no hi ha classes magistrals. En les sessions presencials, els alumnes treballen en grups reduïts, guiats per professors experts, tant a nivell tecnològic com a nivell de desenvolupament d'habilitats socials i personals. Així, al final de l'experiència, els alumnes han desenvolupat una sèrie d'habilitats i competències molt valorades des de l'empresa i que no hauria estat possible treballar si haguessin fet servir un model clàssic d'ensenyament basat en una classe magistral. Hola, me llamo David González y soy alumno de Ingeniería de la Salle. En estas asignaturas de procesado, lo que más aprendes es el trabajo en equipo. Es verdad que la teoría y las cosas que haces también son muy chulas, pero lo que más se te queda es la habilidad de poder trabajar en equipo con personas que quizá no conozcas. Lo aprendes sin darte cuenta que lo has aprendido y además se te queda en la cabeza para siempre, igual que montar en bicicleta. En las asignaturas de procesado te sientes diferente. Como tienes que trabajar en grupo, tus compañeros te necesitan y tú les necesitas a ellos. La genialidad del aprendizaje basado en problemas es que no notas lo que has aprendido hasta que te ves involucrado en un proyecto real. Este año me apunté en un proyecto con unas 10 personas y de estas 10 personas todos tenían la carrera acabada o casi acabada, eran mayores que yo y tenían experiencia laboral. Pero sorprendentemente, ninguno sabía trabajar en equipo y a ninguno les había enseñado y no conocían el método de aprendizaje basado en problemas. Al final, a pesar de tener varios perfiles diferentes en el equipo, aprendimos a trabajar juntos y a trabajar de forma efectiva sin darnos cuenta.